Hola, soc Vanessa Mendoza Cortés, psicòloga social experta en violències envers les dones des del 2009. He treballat per institucions com la Generalitat i la Diputació de Barcelona. Soc doctoranda de la Universitat d'Andorra i treballo donant classes tant a la Universitat d'Andorra com a la Universitat d'Alacant. El 2014 decideixo tornar a casa meva, que és Andorra, i fundar l'associació Stop Violències. La intenció al fundar Stop Violències era treballar colze a colze amb el govern, que era a lo que jo estava acostumada amb un govern a Catalunya. Es van entrelligant aquestes coses, però arribo a Andorra, l'Andorra que jo recordava ja no existeix, és una Andorra fragmentada, és una Andorra sense drets o amb pocs drets, és una Andorra que jo no recordo. Vaig marxar durant molts anys, marxo a estudiar la carrera de psicologia i ja torno, quan sóc més gran, en l'edat adulta. Em quedo molt copsada de veure com s'estan vulnerant els drets de les dones i un dia, parlant amb una de les companyes, decidim, un dia, això és el 2016, als albors del 2016, decidim que hem de ser estratègiques i que hem de mirar per on començar que les dones tinguem els nostres drets a Andorra. I trobem que l'avortament està penalitzat i és il·legal. Nosaltres pensàvem que no, que compartim idioma amb Catalunya, colindem, doncs que aquest dret ja el teníem i resulta que no. Jo li començo a comentar a les meves xarxes feministes, tothom es comença a posar les mans al cap i decidim internacionalitzar-ho. Aquesta internacionalització de la lluita pel dret a avortar, és a dir, es dona d'una forma molt natural i molt sense adonar-nos, amb molts dubtes. Molts dubtes perquè comencem una lluita frontal contra una institució i una estructura que és el govern, molts dubtes perquè hi ha molta gent que ho troba com normal, això d'anar a avortar a Catalunya, com si fos gratuït, com si no suposés cap culpa, com si l'accessibilitat a aquest avortament fos com anar a qualsevol altre metge. I molts dubtes perquè realment com a persona m'exposa, soc conscient dels riscos, però ho fem. I per què ho fem? Perquè durant anys hi han vingut moltes dones a Stop Violències que no tenim resposta, no hem tingut resposta per elles i pel seu patiment. No hem tingut una resposta judicial ni de serveis, s'han vulnerat els seus drets i jo com a ésser humà i com a psicòloga, per mi això és fonamental. I ja com a feminista, doncs, no hi havia una altra opció més que parlar amb les companyes de Catalunya i començar a fer xarxa. Tal és aquesta xarxa que, fruit de la nostra batalla i de la nostra internacionalització i nacionalització, passen diverses coses. La primera és que sembla que sóc jo contra el món i no és així. L'únic que estem fent nosaltres és donar veu a tota l'opressió, tot el dolor de les dones que ens arriben a l'entitat, que òbviament com estan en situació de vulneració i violència no tenen coratge per parlar i ho entenem i és totalment lògic. I segon, em poso en una situació de molt de risc perquè costa molt entendre des d'on ho fem. No és nosaltres contra l'Església. Estem utilitzant els drets que sabem que tenim, els estem reclamant, els estem demanant des d'un lloc legítim. Creem una xarxa d'avortament, l'anunciem, aquesta xarxa, el 2018, i també és el 2018 que el govern anuncia el que serà l'actual cap de govern, fa un acte de precampanya i anuncia que després, 3 dies després que nosaltres féssim un acte públic per anunciar la nostra xarxa, anuncia que faran un servei, que és el SIAD.
per ajudar a les dones que vulguin avortar. Es crea Revolt perquè amb diner públic no es pot pagar un avortament, hi ha alguns grups fonamentalistes antidrets que surten a parlar i aquest servei es crea finalment el 8 de març del 2020. Què és aquest servei? El SIAD, que ha sigut un servei molt anunciat en els darrers mesos, és un servei que és una cortina de fum on no hi ha una psicòloga experta en violències, ni en feminismes, ni en gènere. Amb aquest servei de psicologia només es dona una sessió de psicologia gratis, gratuïta, és a dir, és un servei que paguem entre tota la ciutadania amb els nostres impostos, però que les dones hauran de pagar a la segona visita. Ens amoïna molt que aquesta psicòloga no és experta en agressions sexuals, és a dir, què passa quan arriba una dona que ha estat violada a aquest servei i ha d'avortar. Ens amoïna molt un discurs que des del 2018 fins ara se'ns ha dit per part de l'actual cap de govern que hem vist llegit i per part d'algunes reunions que hem tingut, que és que en aquest servei es parlarà a les dones que volen avortar de la possibilitat de tenir aquest fill o filla i donar-lo amb adopció. Ens amoïna que es pugui convèncer a les dones amb aquesta situació de vulnerabilitat amb la que estan. Les dones que volen avortar ho volen fer. Les dones que volen parir, volen parir. Quan entrem en un servei públic com és el SIAD i hi ha la possibilitat de que es convenci aquesta dona per tenir una gestació i parir aquest infant, s'estan vulnerant drets i llibertats fonamentals. El primer dret és el dret a decidir. El segon dret és que davant de la pressió de l'administració pública es pot cedir i es pot incórrer amb una coacció. I això no ho pot fer un govern. A més, els protocols del SIAD, com s'actua, no són públics. Diuen que estan atenent dones, però no diuen quin caire, quina edat tenen, ni com s'ha resolt aquesta actuació. I això és preocupant. És un servei que, a part de ser una cortina de fum, no és transparent. Des de Stop Violències, el 2018, fruit de la xarxa que ja teníem abans, creem una xarxa per poder avortar lliurement i per poder avortar i respectar el criteri de les dones. No he conegut mai una dona, mai que dubtés en si avortar o parir. No l'he coneguda. Ens han de deixar d'infantilitzar. Les dones tenim dret a triar, però tenim la capacitat. I quan hem fet una tria, aquella tria s'ha de respectar i no es té per què explicar per què he triat allò i no una altra cosa, perquè és el nostre cos, perquè és la nostra decisió i perquè som suficientment conseqüents i congruents amb les vides que vivim per prendre aquesta decisió. Des del 2018 col·laborem amb l'Associació de Drets Sexuals i Reproductius, amb Cala Dona i amb Marea Verde de Barcelona, perquè les dones, tant les andorranes com les temporeres, com les residents, no ens importa, tota dona que vulgui avortar, només li preguntem setmanes de gestació i com ho vol fer, perquè hi ha diverses formes d'avortament a Catalunya, com són la quirúrgica i la farmacològica, i ens posem en marxa. Això és molt important, nosaltres ho portem fent des del 2018, és un dret humà. És un dret humà decidir. Quan ser mare? No ho diem nosaltres, ho diu la ONU. Quan ser mare? Quin espai? Triar l'espai entre fill i filla, entre fills. Amb qui? Amb quines condicions? Són drets humans que es veuen vulnerats amb la penalització de l'avortament. Dir que en comptes de duplicar serveis, que és una vergonya, nosaltres sí estem especialitzades, nosaltres sí tenim la xarxa, nosaltres sí respectem aquest dret. El govern, en comptes de duplicar serveis, el que ha de fer és donar-nos el nostre dret a avortar i poder avortar aquí, a casa, en entorn segur, sabent on anem, sabent que si hi ha una complicació podrem entrar per la porta del nostre hospital de forma legítima, de forma coherent i de forma legal. El govern ha de deixar de lluitar contra nosaltres, perquè nosaltres no som les enemigues. Nosaltres estem reclamant els drets que aquest govern
li ha dit a la comunitat internacional que sí tindríem, però que ens neguen a casa nostra. Nosaltres no volem obligar ningú a avortar, legalitzant l'avortament. El que volem evitar és obligar a les dones a parir infants que no volen, infants fruits de tortura, fruits de violacions, infants a nenes. Les nenes no han de ser mares, les nenes han de ser nenes. I també volem evitar els traumes que suposen que un fetus no s'hagi desenvolupat de la forma adequada com perquè aquella vida sigui possible. I aquest és un dret també a l'avortament i han d'avortar. Un país no pot respondre que el tingui i quan es mori ja l'enterrarem. Aquesta és una de les respostes que té la institució pública andorrana. No pot ser una opció perquè allò que ha de néixer és desitjat, és triat, provoca un patiment. Nosaltres no volem destruir cap institució, ni coprincipat, ni església. Cadascuna i cadascú creu en allò que vol. El que no es pot tolerar és que ens imposin un dogma de fe, que ens imposin una creença. Aquest és el problema, quan se'ns imposa aquest fonamentalisme religiós i la pròpia llibertat individual queda darrere d'aquesta imposició. Aquesta és la veritable batalla que tenim des de Stop Violències. Per això cada cop a nivell internacional tenim més recolzament perquè s'entén que aquesta llibertat individual ha de ser-hi, perquè s'entén que aquesta accessibilitat també ha de ser-hi i perquè tota acció del govern que vagi encaminada a fer pantalla de fum en comptes de donar-nos el nostre veritable dret serà motiu perquè nosaltres continuem batallant encara amb més força, perquè la tenim i perquè és legítim el que estem fent.